Sí, tot d'una us ho explicam. És un pastís de carn picada de moltó, que vindria a ser una coca tapada, ho veureu, en carn especiada de be i de pollastre, que preparava un frare franciscà del segle XVIII, fra Roger, i la recepta figura un llibre de cuina que és el referent de la gastronomia de Menorca i que és art de la cuina. Tenim en Miquel Mariano Vedell, del restaurant Can Agadet, i ens explicarà aquesta recepta, Miquel. Bueno, aquesta recepta es compon de dues coses, com veus aquí, ho tenim una mica separat, hi ha un per la pasta i un per farcit. La pasta seria la farina, el sou, sucre, perquè és una coca dolça, llevat, ous i aigua de roses. Açò per una banda, aigua de roses, i ara veurem els ingredients del farcit. Els ingredients del farcit, que serien la carn de moltó o de be, el frare o idea de moltó, el pit de pollastre, sucre, sal, nou moscada, una mica de canyella, clau i un poc de safrà. I veureu que aquesta coca tapada queda ben dolça, tot i que dur bé, encara que a vos sembli mentida. Com que això de la televisió és màgic, nosaltres ja hem preparat el farcit i aquí el podeu veure. Mireu quin aspecte té, l'agafam. Molt bona cara té, Això és farcit de sa coca, un pastís. Quan ho estaven coguent tantes, feia una olor, i és que du un munt d'espícies. Canyella, nou moscada, safrà... I ho podem començar a trempar. Ara, Miquel, trempam. Això començarem a escamparó per aquí, per fer es farcit de la coca. És una coca molt dolça, mos explicava antes en Miquel, que aquesta coca no seria gens estrany que la poguéssim, per exemple, menjar acompanyada d'un tassó d'una escudella de xocolata, no? Què dius? Una mica de xocolata, que és dolç, això també és dolç, i la veritat és que jo crec que faria un maridatge interessant. Jo puc dir, Victòria, que abans n'hem provat un tros de coca, perquè en tenien una ja no n'hi queda ni un pessic, i realment, encara que sembli mentida, es podia menjar perfectament i dur molta espícia, dur pollastre, dur be, però es podia menjar perfectament o en xocolata o en un vi dolç, per exemple, un moscatell o un bisac. I dic de xocolata perquè a Ciutadella possiblement sigui dels primers llocs d'Europa que van poder tastar xocolata. Això molta gent no ho sap. És molt curiós, és així. Perquè el frare ja fa, el segle XVIII ja el manipulava, fray Francesc. Ja feia pastilles de xocolata, ja feia crema de xocolata, feia diverses coses ell amb el xocolata. O sigui que antes que els francesos i els belgues i els suïssos, que són els grans manipuladors de xocolata a Europa, a Ciutadella ja el coneixien, el xocolata. Ja veus quina cosa més curiosa, i veus també quina manya que té Margarita, aquesta dona d'en Miquel. Aquesta gent, a Vitòria, duen 30 anys fent feina, és la tercera generació d'aquesta família, de la família de Can Agadet, i bueno, es van conèixer la cuina pràcticament i duen fent feina. Mireu quins reguinyols més interessants que fan a Margarita, i és que, com dèiem, seguim fil per randa la recepta de fra Roger. La respectarem en el màxim. Després vos ratllarem una mica més ja d'aquest receptari. Ara veus una mica aquí els forats que feim i aquestes tires de pasta que són una mica per adornar, no? Sí, això és més un adorno que altra cosa, perquè es fa de la mateixa pasta que han fet per fer els pastís. Vull dir que no té més història. No té més... Fra Roger era un frare franciscà que va néixer l'any 1704 a Ciutadella. Va arribar a ser el pare guardià del convent de Sant Francesc i durant la seva joventut va anar fent un receptari de cuina, més de 200 receptes, que és el receptari de cuina més antic de que es té constància a Menorca. Hombre, és un receptari que ens dona molt de datos de com estava la cuina fa 300 anys a Menorca, com estava les influències que tenim de l'edat mitjana de Menorca, i la veritat és que tant com te'l mires i el profundises és interessantíssim. Ja sabem més coses sobre què tarda la cuina i ja veus quin aspecte més magnífic tindrà aquest pastís de carn picada de moltó.